una cosa de tota la vida, que és que els mitjans de comunicació sempre han tingut pare i mare i propietaris, però realment ara és flagrant que, bueno, excepte VilaWeb i algun altre que són independents, amb gran criteri i forma de fer periodisme, la resta ja no es pot, bueno, ja temps que no miro diaris i llegeixo, miro per internet el que m'interessa, i evidentment ni TV3 ni res, perquè parlant clar fot fàstic. Aleshores, com es pot lluitar perquè la gent que està, vull dir, que anava a totes les manifestacions, però es mira cada dia TV3, cada vegada es fa més petita i cada vegada es creu un sol missatge, dic, TV3 com totes les altres. Tu com a periodista, com veus això? Jo penso que li doneu massa importància als mitjans. És a dir, penseu que el 2017 es va fer el referèndum i es va proclamar la independència amb el 80% de la població de Catalunya, segons les estadístiques, mirant televisions espanyoles, i amb els dos grans diaris tradicionals de la capital, La Vanguardia i El Periódico, en posicions furibundament antiindependentistes, i això no va evitar ni el referèndum ni la proclamació de la independència. Jo crec que ja fa temps que, sobretot gràcies a internet, vivim un moment diferent, no? Un moment en el qual les xarxes socials, sobretot, fan molt de soroll, però també permeten que la gent pugui comunicar-se directament entre ella, no? I a mi em fa molt la sensació que això és el que està passant, que els mitjans tradicionals cada vegada pinten menys, no? I que, en part, alguna cosa histriònica que vegem que fan té a veure amb la seva por d'haver perdut aquell poder que els donava ser capaços de decidir qui guanyava les eleccions, no? Ara, n'hi ha una segona part que a mi m'importa molt, que sou vosaltres. Vull dir, els periodistes necessitem de lectors crítics. I que no us fieu ni de mi. Vull dir, no es tracta de... L'ofici de periodisme jo crec que molta gent el fem tan honradament com som capaços de fer-lo. Però si no tenim a davant periodistes, lectors crítics, és molt difícil fer periodisme. Per tant, el que necessitem és desenvolupar en la societat, i crec que la societat catalana en aquest sentit és particularment avançada respecte a la resta d'Europa per tot el que ens ha tocat viure. Penseu que aquí, durant el franquisme, o sigui, ara ens parlen de fake news, durant el franquisme el fake news era el diari sencer, no? I aquesta societat, doncs, va fer crosta, va crear unes escates que li fan ser més crítica respecte als mitjans del que eren, no? La solució és molt difícil perquè a internet, a Twitter, a Instagram, tal, també n'hi ha molta palla. Però el més important, l'única manera d'avançar seriosament, és que els periodistes intentem fer lo més honradament possible la nostra feina, però sobretot que vosaltres sigueu crítics i que vosaltres tingueu, exerciu la capacitat crítica de criticar els periodistes, d'atacar els periodistes quan ho fem mal, de dir-nos això o allò, és a dir, això és molt important. Nosaltres, com a societat, necessitem més uns lectors crítics que cap altra cosa, crec jo.